El documental 25 anys fent camí Menorca Reserva de Biosfera, realitzat per l'Arxiu d'Imatge i So de Menorca i l'Institut Menorquí d'Estudis, fa un repàs històric de com va néixer la idea de proposar Menorca com a reserva de biosfera, quin va ser el camí fins a la declaració de la UNESCO, les diferents valoracions sobre aquests 25 anys i com s'encara el futur. Realitzat per Magda Timoner Pelegrí, combina els testimonis dels que van ser els protagonistes de la declaració amb imatges actuals i també històriques. Demà, cap vespre, es presentarà a la seu de l'IME a Menorca.